Hola família, què tal? Benvinguts aquí al Raconet. A Espanya s'està tramitant una nova llei que limita a l'edat de 16 anys a poder accedir a les xarxes socials. I aquí s'ha creat un debat bastant públic sobre si està bé prohibir la- l'edat per accedir-hi, si és culpa dels pares, si aquesta responsabilitat més del govern és dels pares, si no s'ha fet una bona educació digital en aquesta generació a la que vivim. Bé, hi ha tantes preguntes i poques respostes que jo us vinc a oferir 5 documentals que he trobat per les plataformes doncs, que expliquen molt bé en aquesta era digital en què vivim i en els que estan exposats molts dels nostres joves d'aquesta societat. Vull començar per la número 1, que està a la plataforma de Netflix, que és el dilema social, doncs, que aquest documental explora molt els algoritmes de les xarxes socials, com poden influir en la conducta, amb les reaccions i amb les relacions socials d'aquests joves i com internet fa que, depèn de quines emocions tinguis i depèn de quin estat estiguis, doncs es recomanen unes coses o altres i ell és el que et deriva cap a l'estat on ells volen. Segon documental, Generació Click. Està a la plataforma de Ràdio Televisió Espanyola, concretament a la 2. És una sèrie documental on es pensa en profunditat tot l'ús que tenen la canalla i els adolescents a les xarxes socials i això, doncs, que els hi deriva en depressions, en comparacions socials, en bullying digital. Bé, molt interessant. Tercer documental, Infància sobreexposada. Està a la plataforma del 3CAT, concretament dins del programa de ciència ficció. Perdoneu. I aquí endinsa molt amb la relació dels pares influencers, com gràcies a ells a la canalla i els menors queden exposats d'una manera o d'una altra, aquests perills que es genera la seva privacitat i seguretat, doncs queden exposades i els perills que això comporta a, a la, a la resta de la societat digital. I ja per acabar, no, per acabar no, número 4, Social Animals, plataforma a streaming, no he sabut ben bé on estava, l'he estat buscant però no l'he trobat, i és una pel·lícula documental, directament, i es dedica a seguir a joves a Instagrams i com la generació de likes els, els, mm, els fa que estiguin emocionalment connectats o no connectats i socialment connectats o no connectats. Va, també molt i molt interessant. I ara sí, per acabar, Generació Pantalles està a la plataforma de Ràdio Televisió Espanyola, dins del programa de La Noche Temàtica, i també ens fan pensar sobre aquesta generació de la canalla de que han crescut en pantalles i que només estan en pantalles. És com ells ho titulen, és una generació malalta. Bueno, mireu el documental i ell us explicarà doncs que, perdoneu, doncs que realment sí, han canviat les formes de veure, la forma de la gent està entretinguda i ara, a dia d'avui, doncs estan allà a les pantalles. Tot va cap allà. I res, família, només aquests 5 documentals. Espero que us hagin servit per veure tot aquest debat que s'està creant ara en aquest país.